Els Premis Cinètics són un concurs de curtmetratges per a estudiants d'ESO. Aquest any s'ha celebrat la segona edició i hi han participat 350 alumnes que han presentat 50 pel·lícules curtes. Hi havia un curt que es diu Malae Vectes, que és una recreació històrica amb uns efectes brutals. I qui recollirà el blat? Això! I qui s'encarregarà del bestiar? Gregor, que era un curt sense veu. Un curtmetratge que em va robar el cor. Nois avorrits a classe i que s'imaginaven com era la seva vida mentre estava el professor fotent-los un rotllo de matemàtiques o el que sigui. Seieu, sisplau. Seieu, sisplau. Seieu! Com he regalat, la gorra, sisplau. Podríeu-nos fer una tornada? Avui farem el procés i el treball industrial. Els elements principals del procés industrial són matèries primeres i fonts d'energia. Les matèries primeres, amb l'aportació d'energia, es transformen en productes industrials. Força de treball. L'activitat de les persones, a canvi d'un salari, fa possible la producció. Glad to see you. Here. Pass it to Go ahead, Tom. Alexa. Glad to see you. Here. Zones de gran distància per transportar mercaderies lleugeres. És un transport ràpid i segur. No obstant, és costós. El consum de carburant i pel manteniment de temps. Bueno, nois, ara corregirem els deures que hi havia al mapa i la pàgina 119. Jo no estic fets, Pues un negatiu ben gros que tens de llibreta. Oi. Els teniu, si no? Elias, els deures, els has fet? Electrobenji, vine. Fes-me els deures. Elias, els deures, els has fet? Les matèries primeres, amb l'aportació d'energia, es transformen en productes industrials. I'm a militant lyricist, I'm a villain who's spiritless. I've been killing the villages and rebuilding the pyramids, never changing the slightest when I'm revealing your fear in this. No one's dangerous or righteous when my pen spilling is serious. I'm a fighter walking through the night in soldier's apparel. I'm a sniper looking through the rifle scope in the barrel. An aviator on Hiroshima unloading the ammo. A gladiator in the arena when going to battle. Hit your head with the hardest match. No deixeu res que us roben. I'm a villain who's spiritless. I've been killing the villages intelligence with dispensable predicates, exceptional rhetoric with the potential of benefit. I'm the one.